El 29 de setembre de 1979 va arribar al carrer el primer exemplar de Catalunya Cristiana. Els seus fundadors, mossèn Joan Evangelista Jarque i mossèn Francesc Malgosa, amics de la infància i companys de tasques apostòliques, es van llançar a l'aventura de la creació d'una eina de comunicació al servei de l'Església, amb el propòsit fonamental de transmetre la bona notícia. Al cap de 4 anys va néixer Amics de Catalunya Cristiana, amb la finalitat de donar suport al setmanari. Sota la direcció de la Marta Cantí es va començar a fer viatges a Terra Santa i a d'altres rutes d'interès religiós i cultural. El cardenal Narcís Jovany i el periodista Joan Vinyes, juntament amb mossèn Joaquín Martínez Roura i monsenyor Jaume Tresserra, van ser els promotors d'una ràdio per a l'arxidiòcesi i el projecte va presentar-se a un concurs per obtenir una freqüència. L'any 1994, Ràdio Estel es va sentir per primer cop. Ràdio Estel transmet en aquests moments des de la Torre de Comunicacions de Collserola, amb una potència de 10 kW en el 106.6 del dial de freqüència modulada. Monsenyor Joan Carrera va assumir la responsabilitat de tirar endavant la iniciativa juntament amb mossèn Jaume Aimar, en aquell moment delegat per als mitjans de comunicació social. Hi entraven també 2 persones que serien clau per fer possible aquest somni, que avui, malauradament, ja no són físicament amb nosaltres. Maria Figueres i Joan Martí, que van creure en la importància de disposar d'uns mitjans de comunicació al servei de l'evangelització. Enguany, Catalunya Cristiana celebra els seus 30 anys de vida. Setmana rere setmana s'ha publicat ininterrompudament gràcies a molts professionals compromesos que han treballat amb il·lusió. Directors, gerents, redactors, corresponsals i gràcies també als lectors, subscriptors, amics que han fet possible que avui el setmanari sigui una realitat. Ràdio Estel, amb 15 anys d'història, ha aconseguit 11 freqüències arreu de Catalunya. El fet d'emetre en cadena amb Ràdio Principat, una emissora amb la qual hi ha una plena sintonia i una creixent col·laboració, ens permet també d'arribar a Andorra a través de la sintonia compartida amb Ràdio Principat. Un projecte que s'ha consolidat gràcies als centenars de persones que han treballat i col·laborat amb l'emissora i als milers de persones que ens han acompanyat ocasionalment o fidelment a través de les ones. Dos mitjans, 2 serveis que ara caminen de la mà. Físicament compartim un edifici. Fa alguns mesos les redaccions s'han unificat i els periodistes comparteixen un mateix espai que produeix continguts per a diferents suports i hem creat un mateix logotip. A l'Associació d'Amics avui fem un pas més. Club Més Amics vol englobar aquestes 3 realitats: setmanari, emissora i associació, i arribar a un públic més gran. Volem que la bona notícia de l'Evangeli i l'estil i els valors que se'n deriven arribi a més i més persones.
Continuarem fent els viatges i peregrinacions i oferirem un ventall més gran d'activitats com les visites d'escoles a l'emissora i al setmanari, la campanya de recollida de joguines. Fomentarem la solidaritat en projectes com la col·laboració de l'emissora diocesana de Quiché, a Guatemala, i descobrirem junts tot un ventall d'experiències. Perquè tu ho has fet possible, perquè tots junts sumem, construeix amb nosaltres aquest somni.